El Consell ha pres raó de la memòria de gestió d'actuacions en matèria de cooperació al desenvolupament i solidaritat en 2018 i acorda la seva remissió a les Corts. Com veuen, totes aquestes actuacions són un exemple de com el govern del Botànic ha assumit el repte de crear un nou model de cooperació descentralitzat amb la col·laboració d'ONGs valencianes i de territorialitzar els objectius de desenvolupament sostenible a la nostra comunitat. Entre els principals projectes realitzats podem destacar la convocatòria de subvencions a ONGs per a cooperació internacional al desenvolupament, amb un total de 43 projectes finançats amb 13,9 milions d'euros. Es tracta de projectes en Centroamèrica, Sud-amèrica, Àfrica subsahariana, el Magreb, Orient Mitjà i Índia. La convocatòria de subvencions per a projectes d'educació per a la ciutadania global en l'àmbit de la comunitat, bé en centres educatius o amb organitzacions de la societat civil i en municipis també, i projectes de sensibilització amb un total de 42 projectes finançats amb més de 2 milions d'euros. I també actuacions en matèria d'acció humanitària amb el finançament d'1 milió d'euros de projectes per atendre situacions de crisi humanitària i emergències per desastres naturals o conflictes armats o situacions de vulnerabilitat extrema, com les ajudes a Guatemala per a pal·liar els efectes del volcà del Fuego o a Indonèsia per a pal·liar els efectes del terratrèmol.